Potser aixina d'inici no ho entengueu, però ja veureu com ho acabarem filant. A València, segons l'últim cens agrari, l'agricultor valencià disposa de mitja de 2,8 hectàrees de terreny que venen a ser uns 28.000 metres quadrats. I a València hi ha dos pobles, els quals un d'ells té un poc més de tamany que l'agricultor mig i un altre que té menys de la meitat. Però no vos ha d'enganyar el tamany d'estos pobles, perquè tenen una sèrie de tradicions, curiositats i sobretot sentit de comunitat que ja vulgueren altres. Benvinguts. Així, en meitat de Museros i Albalà dels Sorells es troba el poble d'Emperador. L'origen del poble conta que era un antic hostal que estava en la carretera de Barcelona, la antiga carretera de Barcelona, i així es va assentar un comerciant, que era Agustí Emperador. Agustí Emperador va fer una fàbrica d'aiguardent i una fàbrica de lones que servia per als vaixells que anaven a la mar. I va construir cases, va construir una ermiteta i aleshores li va demanar al seu moment, a l'administració corresponent, no sé qui seria, li va demanar el senyoriu d'ací. Cosa que no va agradar molt al poble de Museros, perquè començaren un xuí ahí i un temps després el senyor Emperador va guanyar el xuí i va tenir el senyoriu d'ací. Però va ser una cosa que no li va durar molt de temps perquè uns mesos després va morir. Aleshores, imagineu fer-ho tot, aconseguir el senyoriu, construir cases, per a uns mesos després, a l'hoyo. Fins allà el 2002, així vivien unes 200 persones, més o menys. A partir d'ahir es produeix unes edificacions de finques xicotetes de no molta alçada, que això fa que en qüestió de 10 anys la població d'Emperador es triplique, arriba als prop de 600 habitants. Clar, heu de tenir en compte que aleshores la població, la densitat de població en aquest moment ha augmentat fins a quasi 23.000 i pico persones, habitants per quilòmetre quadrat. Potser no parega molt, però
clar, és que València té unes 6.000, és a dir, Emperador té 4 voltes més densitat de població que València. I aleshores, com estava passejant per ahí en la moto, estava pensant, se m'ha corregut ara, quant ens va costar creuar en moto el poble? He parat així perquè he de dir que les línies i el lletrer d'Emperador no estan alineats. Algun motiu tindrà, però em provoca un toc visual de l'hòstia. Estava pensant que tot el que acabo no he parlat del tamany d'Emperador. I com l'àrea que n'hi ha fluctua un poc, farem cas al que és el que diu l'Ajuntament. L'Ajuntament diu que Emperador té uns 30.600 metres quadrats. Podria dir-vos quants Bernabéus és això, però és que la veritat és que em fa molta ràbia aquesta comparativa i he trobat una altra prou millor i més exacta. I és que la plaça de l'Ajuntament, si incloguem l'edifici de l'Ajuntament, és igual de gran que Emperador. Hem arribat ara al poble de Llocnou de la Corona. Llocnou de la Corona és oficialment el poble més xicotet d'Espanya. De fet, li va llevar, després d'una nova medició, li va llevar eixe honor, entre cometes, a Emperador. El poble diuen que està al voltant d'uns 13.000 metres quadrats, el que serien unes 15 faneques i mitja. I l'origen del poble data d'un antic convent que estaven els frares ahí, i al 1835, en la desamortització de Mendizábal, els van fer fora i es va convertir en habitatge. A partir d'ahí, la gent va començar a fer-se les seues cases i això, i què va passar? Que van formar, un reducte, un xicotet poblet de nom Corona. Però eixe poble pertanyia a Alfafar, que està carrer en carrer, pràcticament. I ja va ser al segle XIX, m'imagino que, clar, 1835, la desamortització, doncs uns anys més avant, que ja va aconseguir la independència d'Alfafar. I just wanna go out and walk with you. Baby, you know I just like to talk with you. You
You don't have to tell me anything that's new. I just wanna go out on a walk with you. I just wanna see your shadow next to mine, sailing over pavement with our two weapons. I like to see the shape you're in from time to time. I just wanna see your shadow next to mine. I just wanna see the same things you can see, understand the meaning on a nude. I és que en pobles tan xicotes com estos, pues, tenen coses que els que som de fora ens poden cridar l'atenció, com per exemple que els seus 124 habitants cabrien tots dins de l'església del poble, i també es dona un efecte que, es diu efecte, diguem, de poble fantasma. Això què vol dir? Doncs res, que com la majoria de la gent del poble treballa fora, aleshores es pot donar que en algunes hores del dia puguin passejar per ací sense trobar-se a cap persona. I just wanna go out on a walk with you. Could be 20 minutes or an hour or two. Baby, you know I just like to talk with you. I just wanna go out on a walk with you. Baby, you know I just like to talk. D'este moment, si vols pots abandonar el vídeo, no vaig a enganyar-te, no vaig a fer clickbait, perquè farà cosa de 10 dies una persona al YouTube, Javi, em preguntava que tenia idea de comprar-se la Bonville i em preguntava si li podia fer així un poc de pros i contras i què milloraria i què faria. Aleshores, este tros és per a d'ell i per als que tinguen dubtes, més que res perquè m'és més fàcil clavar en un vídeo així general que faig, no? Que no gravar un vídeo específicament per a això. Aleshores vaig a mirar el mòbil que ell em preguntava què és el que més m'agrada d'ella i què és el que milloraria. Pues, home, què és el que m'agrada d'ella és que ha sigut la moto de la meva vida sempre i la que jo he volgut i he buscat sempre. Aleshores, clar, me pareix fantàstica. Evidentment, crec que quan te compres una moto ho fas evidentment els diners per davant i segon el que t'aporta la moto i el que te fa sentir. I aleshores, jo, en el moment van coincidir les dues coses, que no sempre han coincidit, doncs la vaig agafar sense pensar molt en si tenia més potència o menys, perquè en aquest cas és del 2020 i crec que estava sobre 56 cavalls o així, i els models més moderns crec que estan al voltant de 60 i alguna cosa. Més coses. Què milloraria, no? Què milloraria? Pues, home, milloraria igual que si haguera tingut l'oportunitat, quan se'm va donar, igual m'haguera comprat la 1200, perquè crec que són 80 cavalls o aixina, que per a la meva forma de conducció els haguera tingut, diguem, guardats quasi sempre, però no està de més tindre 20 cavalls i més en l'estable guardats per a quan te fan falta, crec jo. Què més coses? Consum, comoditat i manteniment. Pues el consum jo crec que està al voltant, jo el tinc al voltant de 4 i alguna cosa, 4,2 o alguna cosa així. També és de veres que he fet molta carretera i això, he anat molt per ciutat. M'imagino que si fas un poc més de ciutat, igual a 4,5, 4,6, 4,7, te pot pujar tranquil·lament. Què més? La comoditat.
per a mi és còmoda, per al que faig és còmoda. Sí que és de veres que quan te fiques en carretera, jo per exemple també, com te dic, per la meva forma de conduir, jo no vaig més de 110, 120. Per què? Perquè també quan entres en carretera o autovia més de 120 no tens protecció, aleshores molesta molt el vent, és molt molest. A banda jo porto el casc que bueno, això ja és una tareta meua que això te fa d'aleró i també te molesta un poc, però bueno, bàsicament això. Què més? Manteniment, pues manteniment lo de qualsevol moto, crec jo, no? Vull dir, netejar-li la cadena cada 300 quilòmetres, 500 quilòmetres, depèn. El manteniment jo en este cas el faig en la Casa Triumf oficial de València, que la veritat és que el cuiden prou bé i fan prou bé, m'expliquen tot, i jo necessito que m'expliquen les coses perquè sóc un cap de suro. I bueno, pues lo que em va passar l'altre dia, que sí que em van dir que era una cosa que aquestes motos patien un poc, i és la centraleta està d'ahí baix, que bueno, els cables s'havien pelat un poc i feien contacte i s'encenien, i aleshores s'ha de canviar el cable i de més. Poc més te puc dir, que si t'agrada la moto i això, ves, prova-la, si t'apanya, agafa-la, no sé, jo estic molt content en ella, i evidentment si el seient no t'apanya o això, sí que és de veres que m'han dit que este és molt més còmode que per exemple que és com a rombos, no? que fica la marca, perquè tinc un amic que la té i em diu que això en quan fas uns quants quilòmetres el cul se te queda apurat. I no sé què més dir-te, Javi. Res més, que bueno, jo personalment estic molt content en ella. Sí que ja te dic, si haguera de canviar-la o haguera de vendre-la, seria per a comprar-me-la a 1.200, i en això t'ho dic tot. I res, els que s'heu quedat fins ací, donar-vos les gràcies. Sé que no n'hi ha hagut molta moto i molta carretera avui, però bueno, també és que estic en feina, en plenes falles, i no em dóna la vida per anar gravant, faig el que puc. Promet que quan acabi tot, quan acaben les falles, tornarem amb més carretera i més cosetes, perquè bueno, en abril crec que van haver el challenge Xàtiva, que segurament m'acoste, i probablement a finals d'abril també tinguem una sorpreseta interessant. Així que res, ens vegem i fins la pròxima. Gràcies per estar ahí.